Bé, és una legislatura que ve acumulant molts vicis, no dels últims 4 anys, sinó de molts anys, molt més enllà, i per tant té problemes gairebé congènits que hem de resoldre. Pel que fa a la nostra participació, el no ser dins del govern, tot i estar dins del govern, no ser un grup rellevant, amb gran protagonisme, hem fet tot allò que hem pogut i hem agafat molta experiència i molt de coneixement respecte a les entranyes de l'Ajuntament i la seva gestió del dia a dia. El principal problema, i que és conegut per tothom, és els recursos humans de l'Ajuntament. S'ha de replantejar moltes coses en aquest sentit, i avui en dia l'Ajuntament pateix excessivament per la qüestió sobretot de falta de planificació a mig i llarg termini per l'Ajuntament, no? Per la institució. Nosaltres d'entrada som partidaris a que la residència existeixi, però la residència, pensant només estrictament en el seu model de gestió, creiem que és gairebé un error. Hem de pensar en tot el sistema de gestió que li hem de donar a la gent gran, perquè la gent gran avui en dia vol envellir a dins de casa seva. I la residència, evidentment, ha d'existir, ha de ser-hi, ha de ser ben gestionada, però tot des del moment en què apareixen les primeres necessitats per la gent gran, ha de ser conjugat fins a arribar a la residència. Des d'Esquerra Republicana, a tenir una reserva d'habitatge públic, el tant per cent l'hem de mesurar en funció de la demanda i de les necessitats de Molins de Rei, però som partidaris, sí, perquè és una manera d'ajudar, sobretot aquells que diguem-ne, els nuclis més desafavorits, i aquí parlem molt estrictament de jovent, del jovent molinenc que se'n va fora de Molins perquè no troba l'oferta necessària per quedar-s'hi. Llavors, aquí hem d'enfocar clarament, hem d'enfocar molt clarament, i l'oferta pública és una oferta que ens ajudaria moltíssim en aquest sentit. El tant per cent l'hauríem d'estudiar, però si arribem al 30%, magnífic. Republicana, creiem que tot allò que es fa a la població ha d'estar interlligat, ha d'estar interconnexionat. Hi han coses que recentment ens ho plantejaven en el debat del comerç, i és que el turisme va molt arrelat amb tot el fet històric i cultural que té la vila. Llavors, nosaltres hem de potenciar tot això perquè, al cap i a la fi, Molins de Rei s'ha de tornar en una opció de turisme de l'extraradi de Barcelona. Hem de capitanejar i hem de portar més gent a la població perquè això ens generarà molts altres beneficis. I, per tant, el capital històric, cultural, el patrimoni arquitectònic que tenim, que fa part d'aquest capital històric, ha de tenir un destac important a la nostra vila. D'entrada, haig de manifestar que des d'Esquerra Republicana som totalment contraris a qualsevol agressió psicològica, masclista i de qualsevol tipus entre qualsevol persona, ésser humà, sigui dins d'Esquerra, sigui fora d'Esquerra, sigui a Molins de Rei, sigui a tot Catalunya. Som totalment contraris i, per tant, ens sap molt greu el que ha passat. Ara, en aquests moments, aquesta situació està al nostre comitè de conducta, que és un òrgan totalment extern a Esquerra Republicana i que ell donarà el millor dictamen en aquesta situació, perquè nosaltres no som capaços ara o no volem manifestar-nos en aquesta situació. La renovació ha estat natural, ha estat perquè les necessitats d'incloure gent eren no més que visibles, eren naturals, havien d'ocórrer. Era un destí ja traçat per Esquerra en la necessitat d'incloure gent. Avui dia no ens plantegem res en específic. L'escenari que tenim actualment en qüestió d'oferta política és tan ampli com dispers. Llavors, el que pot arribar a passar el dia 26
ens portarà que el dia 27 tindrem un escenari extremament diferent del que vam tenir fa 4 anys enrere. Llavors, dir que volem un pacte o volem un altre no tan sols seria equivocat, com seria poc realista i poc objectiu. Nosaltres el que volem és irrompre definitivament, de forma destacada, en aquest escenari polític. Volem ser innovadors, forts, consistents i sobretot representatius de Molins. I per tant, en el dia 27 analitzarem bé el que tenim i enfocarem. Però no deixarem mai de banda una cosa que portem a l'ADN d'Esquerra Republicana, que és que des del municipi hem de treballar per construir un país, que hem de construir Catalunya, una Catalunya republicana i independent.